Portem una hora i mitja intentant anar al vàter, que estaven allà amb el carrito allà al mig, una hora i mitja repartint refresc. I ens han portat això. Això és una empanada amb pollastre, o si no hi havia lasanya de vedella. Bueno, doncs que m'he arribat a Jordània. Potser faig 2 o 3 vídeos. El primer, demà, que acabem d'arribar, fins al Mar Mort. El segon, doncs del Mar Mort al final, i potser Petra és un vídeo a part o no, depèn del que doni. Primer dia per Amman. Hem trobat el teatre. Hi ha molt de street art aquí. Estem a la Ciutadella d'Amman. Com hem entrat? Ensenyant amb el Jordan Pass. El Jordan Pass, quan es paga? Hem pagat 75 dinars soldats per el visat. I entrades a molts llocs. O sigui, quan hem arribat aquí a l'aeroport hem hagut d'ensenyar el Jordan Pass i llavors ja no hem hagut de pagar visat. I llavors amb el mateix Jordan Pass, doncs aquí l'ensenyes i escaneges el QR i pots entrar aquí, crec que a Petra també, hi ha molts llocs que ara no sé quins són, però molts llocs. Ara estem al Teatre Romà, que hi ha just davant de la Ciutadella. Està allà, venim d'allà caminant. Hem fet una mica. I aquí al teatre també s'entra amb la Jordan Pass de forma gratuïta. Si no, has de pagar a part, no sé quan. Llavors aquí als laterals és el Museu del Folklore, crec, i aquí hi ha un altre museu. Em que aquests no entren a la Jordan Pass. El mini teatre romà, al costat del gran on estàvem abans. Aquí amb el Jordan Pass també és gratis. Els dos museus que hi havia al teatre romà, el Museu del Folklore i el Museu de Tradicions Populars, també són gratis. Hem vingut fins aquí, que resulta que, segons el Jordi, a les 12:30 ja podíem entrar, però és que estan resant. I el taxista ens ha dit que d'aquí mitja hora. Estan allà preguntant, però que vam fer, jo crec que no. Ara estem fent un free tour. Ens ho fa un noi que jo crec que diu les coses massa clares i encara el foten a la presó, pobret. I hem pogut entrar, que estava tancat a les fonts termals o l'antic Panyara o no sé què. Està tancat per rehabilitació, que és això d'aquí darrere. Però el noi ha cridat i ens l'han obert. I ara crec que anem al mercat. Ens hem demanat llimona i menta. Està superbo. Comencem amb la ruta al Castell del Desert. Aquest és el primer castell. Castell del Desierto número 2. Castell del Desert número 3.
Aquest està al costat d'una ciutat. I aquí diuen que és on va estar Lawrence d'Aràbia. Castell del desert número 4. Pues bueno, dels 4 castells aquests del desert que hem vist, per mi els dos primers i aquest últim, els millors. El que va tothom era del Lawrence d'Aràbia, o bueno, no. Es pot anar per tot arreu, pots pujar, si a terra pots caminar per dalt, si no, no. El primer també era xulo, semblava una mica el juego del calamar, amb les escales. I el segon també era guai, però tenia totes les pintures a dins, i es veia clarament que hi havia uns banys per les cúpules. En canvi el tercer, pues, eren pedres amuntonades en forma de castell, tot i que sigui famós. Estem a Gerasa, això que hi ha una ciutat romana, i el que ens hem fet trobar a la porta. Menys mal que ens hem trobat aquí unes catalanes que ens han dit que no havíem d'anar perquè tela. Que és la primera vegada que entro a un temple romà. Bueno, el de Vic. Però així tan gran? No. Hem vingut cap a les 5:30. Teòricament tanca a les 7. Són les 7. Estem aquí dins. I amb el Jordan Pass l'entrada és gratuïta. I no hi ha molta gent, no fa molta calor. Fantàstic. On és que estem? Monte Nebo. Aquí Moisés? Un d'aquests. Mira que prometida, és fantàstic. Lloc ideal per anar a viure, tu. Pues allà han fet una església, s'ha de pagar per anar fins allà. Hi ha una creu, bé, la creu aquella allà davant, no sé si es veu tot pixelat. La creu amb una serp al seu voltant. Si algú sap, que em digui per què hi ha una serp al seu voltant. Total, que hem parat, que ens fèiem anar al cul al nostre cotxe. Hem arribat a Madaba, que realment és la ciutat que està com més a prop de l'aeroport on vam arribar, i aquí hi ha com bastantes esglésies ortodoxes, i aquesta és la de Sant Jordi. Aquí el Jordan Pass no entra, un dinar per persona. I en aquesta és famosa perquè té aquest mosaic aquí terra de Palestina. Estem buscant, és el joc de buscar el pájaro verde, però nosaltres no l'hem trobat. Això què és? La iglesia de la Santa Maria, de la Virgen Maria? Sí, o això no és? La Virgen Maria. Això, la Virgen Maria, I Jordan Pass també. Fresquíssima. Estem a dalt del campanar de l'església de Sant Juan Decapitado i s'està prou bé. Ara pujar fins aquí has d'anar esquivant campanes, cordes, sostres baixos. És com un joc, passes entremig de les cordes de les campanes que no pots tocar. Estem a l'habitació d'hotel de Madaba i acabem d'arribar ara a la nit de fer la sopa
I en menys d'un minut d'arribar i tancar la porta ha trucat un senyor i ens ha portat això. For free, ha dit for free, room number 1. Raïm, poma... això no són préssecs, tenen un altre nom, però són préssecs. Sí, sí. Molt bé. Estem anant al mar mort. A veure si flotem de veritat o no. Aquí arribava al mar al 2000. Mira on està el mar. Mira on està l'hotel. L'hotel estava aquí al costat del mar. Ara tenen un jardí aquí i el penso. Mira quanta sal. Jo de moment no floto. Ai, que sí que no em puc baixar el cul. Però tampoc és una cosa exagerada. Que no puc nedar normal. Vale, sí que floto, vale? Soc una mica Jesucristo. No és que jo estigui aquí fent força per sortir de l'aigua, sinó que és que no puc enfonsar-me més. L'aigua, mira, a sortir. Jo no soc... Ja. Bueno, total, això que flotes de veritat, flotes, no pots deixar els peus, costa molt, i la millor posició és flotar. Jo crec que mai a la vida aquesta família havia estat en un hotel així, i crec que mai a la vida ho tornarem a estar. O sigui, ho hem de fer tot. Mira que guai! Jo em vull tirar pel tobogan. El viatge no acaba aquí, en veritat, Aquí acaba el primer vídeo. I a l'altra banda del mar, què és? Israel.